No. Joperines. I l'altra quina cançó és? No, estan buits perquè sí, perquè triï jo les que vulgui. Hola. Però bueno, quina llum. Hola. Estic a casa meva i estic en la meva primera setmana de vacances. En tinc 2. Les vull aprofitar sense molta pressió també, tampoc, no? I no res, vaig com a ordenar-me les coses que he portat. Això és el necesser. I això, després us ensenyo això. El meu biquini. Mes top. D'accord. C'est tout. Vale, doncs us vinc a ensenyar el que és aquest llibre, perquè és molt xulo. Diu, el meu diari d'escriu, escriu les teves vacances per fer-les inolvidables. Això és un llibre per nens de primària, però la Blanca i jo ho vam veure en una llibreria i ens sembla la millor idea del món. Tu cada dia fiques el teu mood, el temps que has fet avui, el millor moment del dia i una pregunta aleatòria. Això com cada dia, no? Després també, al principi de l'estiu fas com una wishlist de coses que vols fer, al final de l'estiu fiques el que has fet, també hi ha com pàgines de passatemps. És un llibre cuquíssim i té unes il·lustracions que a mi em semblen superxules. És que xulo. A mi això, amb 10 anys m'hauria i, bueno, de fet amb 23 també. I això i és en català, és supercuqui. Llavors, ara m'he de ficar al dia. L'últim que vaig fer és el del 25 de juny i avui és 28. Bueno, i això, divertidíssim. Avui, per alguna raó, està supernúvol. Creo que faré unes torrades d'aguacate amb huevo revuelto. És l'esmorzar estrella de quan tinc molt temps per preparar-me'l. Si fem un ou, aguacate. Aquest és el meu plat preferit, que és com una fulla. És així un transparent, és superbell, però... Està sortint el sol. I mentrestant, vinc a explicar la meva vida. Vale, doncs aquesta és la meva primera setmana de vacances, que en tinc 2. Jo normalment estic a Barcelona treballant i ara tinc 2 setmanes, no faig res molt especial, però bueno, he pogut aprofitar per venir aquí a casa i estar uns dies, que ja és molt. He tingut sort que m'he pogut ficar unes vacances just al començament d'estiu, com a per almenys tenir una lleugera sensació de que és estiu, perquè m'ha coincidit amb Sant Joan i tal, que està molt bé. Com quan acabes la uni o qualsevol cosa acadèmica, se trenquen els ritmes de tot, el que mai havies fixat. L'estiu no té cap sentit, en plan ja no és estiu si no tens vacances. O sigui, sí que és estiu, però no et dona la sensació de... Saps? I és en plan, jo ara tinc 2 setmanes de vacances, pues està guai, no me quejo, però és en plan, si m'he d'estar la resta del juliol i l'agost treballant, com he fet des de... igual que era a l'hivern, pues és com bastant random. Vale, hola, soc jo editant el vídeo. Volia fer un apunt. Això és que no, crec que no he expressat bé. La diferència aquest any és, o sigui, tots els altres últims estius he treballat, però he treballat al meu poble. O sigui, per mi estiu significa estar a casa meva, en plan dels meus pares de tota la vida al poble, pues anant a la piscina, fent coses, o sigui, encara que treballa. La diferència és que aquest any treballo a Barcelona, llavors passo tot l'any a Barcelona i no hi ha com la delimitació d'estiu de tornar a casa, tal, i com per mi passar l'estiu a Barcelona és algo raríssim que no he fet mai. Per això em referia a la diferència, no és que vull dir que no he treballat mai. Si treballés al meu poble seguiria notant que és estiu. Bueno, això. En fin, serà fin.
No em queixo tampoc molt perquè jo tinc una bona feina que tampoc és la cosa més estressant del món i em puc permetre anar venint igualment fins i així, però sap greu això de les vacances d'estiu. Us ensenyo quan m'hagi acabat de preparar. Mireu, que rico. També tinc més roba, uala. I aquí. Anem a veure què em guardo, què no. Aquests pantalons superguais eren de ma mare quan era jove. Aquests pantalons normals i corrents doncs també me'ls quedo. Aquests també. Això era de ma germana quan eren peques. I a mi m'encanta. Aquest també m'agrada molt. Aquesta era meva quan era petita, color groc. Aquest vestit és bastant xula, la idea del vestit, però no m'acaba d'agradar d'alcohol. Aquest me l'emprovaré després i decideixo. Es pot reconèixer a quin any me'l vaig comprar. Això és Pic 2015. Me'l vaig comprar a Anglaterra, al New Look, que jo estava en plan... Això és super Tumblr, no sé què. I em sap molt greu tirar-lo. També perquè crec que això en 2 o 3 anys serà la crem de la crem, llavors no el tiro. Crec que deixaré de parlar i ensenyar-ho perquè és que no acabaré mai i tampoc és tan entretingut. Així que seguiré escoltant el meu podcast. I ja està. Hola, hola. Hola. Aquests vídeos eren la meva vida i més. És que els temàtics d'estiu... Ara acabo de mirar aquest. Aquest acabo de mirar. Ara vaig a mirar. June Favorites, 2013. Yo no tengo... És que és la... Vaig a plena la part de l'inici del diari perquè hi ha una part que diu què t'agradaria que passés aquest estiu, escriu 5 coses que creguis que passarà i després apunta tot el que creguis que hauries de fer aquest estiu per aprofitar-lo al màxim. I aquí d'exemples et diu allargar moltíssim, conèixer gent genial, descobrir llocs nous, llegir tot el que et doni la gana, retrobar-te amb col·legues d'estiu, inventar-te una cançó. Tot això són grans coses que sempre se'n faré. Jo afegiré passar temps a la natura, portar outfits divertits. A veure, prendre el sol amb crema, prendre el sol. També m'he de fer el meu look d'estiu, tipus dibuixar-me, però això ho he de fer bé i pensar-ho bé. Ah, ja està el juny, pensava que hi havia com més... És que mireu que xulo l'inici de juny. Pensava que hi havia més coses. Bonjour. Pues bueno, estic aquí a casa, avorrida. M'he mirat ja tots els vídeos de YouTube que em volia mirar. M'he mirat un tros de la sèrie. He dormit una mica, sense voler. Crec que és com mitja tarda. A la nit sí que vaig a sopar i feia alguna cosa. Però bueno, estic aquí a casa. Jo sola avui no fa calor i per això puc estar aquí fora, que no hi puc. Però com que ahir va caure un diluvi universal, doncs està fresquet. Luna. Luna, vols que anem de passeo? Sí. Hola, acabo de tenir un susto enorme. Perquè estava jo aquí, minding my business, preparar-me per anar a sopar, no sé què. I m'envien els horaris de la feina de la setmana que ve i surt que treballo. Al meu torn tots els dies. Jo tinc vacances.
I bueno, clar, són les 9:30 de la nit, no he pogut contactar amb el meu cap d'aquí i tampoc tinc accés al mòbil al lloc on jo vaig registrar les vacances. Llavors he hagut d'estar com un quart d'hora així buscant coses, contrasenyes, codis, links, i finalment he pogut entrar i comprovar, perquè clar, m'ha fet gaslighting, m'ha fet dubtar, dic, igual jo vaig interioritzar que tenia vacances i era mentida. No és mentida, jo tinc vacances. Anyway, us vaig ensenyar el meu outfit de d'ahir. I clar, fa fred. Jo pensava que m'anava a ficar una altra cosa. Aquests pantalons llargs no me'ls havien portat per sortir de festa, però bueno. Bueno, no, és que no sé on ensenyar-ho, porto aquest top negre, els pantalons verds llargs i el meu bolso de confiança, aquesta jaqueta ben xula del Nike, perquè fa fred. Bueno, segueixes de veure's. Hola. Ara he arribat a casa. Són les 4:15. Jo no anava a sortir fins tan tard. Sobretot perquè demà m'he de despertar mitjanament aviat, perquè me'n vaig a la platja. Però bueno, no sé en quin moment he decidit gravar un clip del vlog ara. Al final m'ha acabat passant molt bé. No tenia moltes ganes de festa, però bueno, no ha estat malament. Em toca desmaquillar-se, encara que faci mandra, i rentar-me les dents. Les dents per últim. Bona nit. Vale, doncs ara estic anant a casa de la Marina a fer un pastís de formatge. Ojo! Sí. No sé veure. Boniquet, llevas un paset de llet. Pues mira. Que serà suplent, sí. La Marina m'acaba de portar el pastís de formatge, que el vam fer ahir, però s'havia de deixar a refredar, ficar a la nevera, etc. I... Després n'he ficat un plat, he ficat en mermelada. Pues anem a provar el pastís. Lluna, tu no, Està aquí la Lluna, també en vol. Tenim una mica de mermelada. Mai he fet pastís de formatge, superfort. Que bo! Està superbo. És que la combinació de la mermelada amb lo de dalt i lo de la pasta de baix, brutal. Pues que bo. Pues avui és dimecres i demà anem a la platja amb la Marina i també vindrà la Blanca. I crec que acabaré el vlog avui perquè anirem com uns dies a Salou i crec que faré un altre vlog de Salou separat, si és que gravo suficients coses. Però bueno, crec que el deixaré aquí. Bueno, acabaré de mirar si faig alguna cosa avui. Pues bueno, un moment tristíssim, m'estic fent la maleta, o sigui, preparant la roba. Perquè demà me'n vaig a la platja, però després de la platja aniré directament a Barcelona per seguir la rutina. I dilluns ja torno a treballar. Llavors, no només he d'emportar les coses de la platja, que tampoc serien tantes, sinó
la roba d'estiu que tenia aquí per a venir a Barcelona. I no res.